Aquest és l'aspecte de la coneguda popularment al Carmel com la plaça de l'Esvoranc des que es va urbanitzar provisionalment després de l'incident d'ara fa 13 anys causat per les obres d'ampliació de la línia 5 de metro. Es va fer una urbanització provisional cap als veïns, té massa anys i ja hauria de ser definitiva. Això sí, no volen que es perdi el parc actual. Em sembla bé perquè serà un beneficiós pel barri també. El que passa que, clar, sí que tenim aquest parc de fa temps i dona una miqueta de pena de perdre. A mi la plaça ja m'està bé perquè considero que no hi ha gaires parcs per aquí a prop, per anar als nens i que tinguin columpis i joguets per anar-hi. El que passa que demanaria que s'arreglés perquè em sembla una mica perillosa pels nens petits. Sembla, però, que té els dies comptats. La Generalitat ha presentat el projecte de construcció de l'edifici de pisos de protecció oficial que s'hi farà. Seran 15 habitatges que vindran acompanyats del condicionament dels entorns qualificats d'espai verd. Segons preveu el conveni que han signat Ajuntament i Generalitat, el consistori s'encarregarà de la urbanització de la plaça amb un caràcter definitiu. No mantenir una urbanització provisional, que està molt bé, no? però que és una urbanització que no és la definitiva, i treballar en quina seria la configuració definitiva d'aquesta plaça, no? Per tant, donar-li més entitat. Falta encara per definir les dates del projecte, però s'ha de començar a executar en breu. Servirà per tancar definitivament una etapa i també un conjunt d'inversions que s'han fet per recuperar la zona després de l'Esvoranc, xifrades en 80 milions d'euros.